Quan tinc un moment, m'agrada rellegir-te, pujar els núvols. T'he regalat mai un núvol blanc? Recorda-te, no és possible, perquè no t'oblide mai. El meu petit món. El meu petit món és tan petit, és tan petit. El meu món és tan petit que em cap al palmell de la mà, que em cap dins una sabata o en el cabàs de la gata, que no se'l menja la rata. També em cap dins de la bota, a espai, no hi fiques la pota. Aguaita, té una mar onejada, un mariner que la solca i un cel amb un núvol blanc. Sols per a tu, sols per a tu. I una nit plena d'estels, una lluna i Peter Pan, que et guiarà, que et guiarà. El meu petit món és tan petit com una gota d'aigua.